Qué bien. Lluïssa. Pot pareixer poca cosa, però els nostres 67.000 clients inverteixen cada any en obra social perquè persones com Fina puguen recordar el nom de la seva filla almenys un dia més. Sembla poc, però té un valor incalculable. Descobreix el valor incalculable de ser client de Caixa Ontinyent. Caixa Ontinyent patrocina este informatiu. Balanç de les falles 2023 a Gandia. Unes falles sense pluja permeten reduir a Gandia la quantitat de residus de la nit de la cremà. Si per alguna cosa s'han caracteritzat les falles de 2023, han sigut per la gran afluència de turistes i l'alta participació del col·lectiu faller. Terrasses plenes de gent, aglomeracions per a veure la Masqueta i nombrosos públics als carrers per assistir als actes oficials o per visitar els monuments. L'alcalde de Gandia, José Manuel Prieto, realitzava a nit una primera valoració durant l'acte de la crema que van poder veure en directe des de Telesafor. Prieto assegurava que han sigut unes falles exemplars tant pel comportament de la ciutadania com per la gran afluència de públic amb una ocupació històrica. Bueno, jo crec que han sigut unes falles exemplars quant al comportament. La gran afluència de persones ha posat a prova els dispositius que l'Ajuntament havia previst i programat i tots han respost i han funcionat bé, les coses han eixit bé. I això és una bona notícia, que no hi ha notícies més enllà del bon funcionament dels operatius de seguretat, de neteja, de serveis bàsics. En aquest mateix sentit es pronunciava el regidor responsable de falles i de seguretat ciutadana, Nacho Arnau, qui destacava que no s'ha produït cap incident destacable, malgrat ser unes falles multitudinàries. La notícia és que no n'hi ha notícia i això és tremendament satisfactori, no? No ha hagut cap incident. Ens ha acompanyat el convidat de luxe, que sempre és l'oratge és principal i a més ens ha acompanyat el públic. Però aquestes falles a Gandia també s'han caracteritzat, desgraciadament, per la polèmica. Com ja sabran, han sigut molt comentats els premis de la categoria especial de les falles de Gandia, ja que la comissió de la plaça Prado, que era de les favorites per a fer-se en el primer premi, es quedava sense banderí. Però més enllà de la polèmica, hem de lamentar que alguns fallers s'hagin encebat contra la figura de Telmo Gadea en xarxes socials, amb vídeos i memes que fins i tot incorporaven amenaces de mort. El president de la Federació de Falles de Gandia assegurava ahir durant la retransmissió de la crema de Telesafor que s'han traspassat línies roges que no poden quedar així. Però n'hi ha línies roges que no se poden creuar i n'hi ha coses que no se poden fer. I, bueno, i les persones que han fet això o que han deixat fer això, aquestes persones tindran que ara, bueno, pues, a lo millor sols falta que demanen perdó, ja està, i s'ha acabat, eh? A lo millor sols una disculpa, ens podem aclarir. Però el que no pot quedar és d'aquesta manera tan aixina, saps? No és màgia. Darrere de la transformació que pateix una ciutat com Gandia, immersa en les falles, de tindre els seus monuments plantats en ple carrer, a tornar de forma immediata de matinada a la normalitat, hi ha tot un dispositiu especial de neteja i molt de treball. En aquesta ocasió s'han retirat de la via pública ni més ni menys que 286 tones de residus, el que ha sigut possible gràcies al treball de 60 operaris i molts vehicles de neteja. Una xifra de residus que es queda molt curta respecte a aquestes 360 tones que registraven l'any passat en Gandia durant la nit de Sant Josep, quan aquestes deixalles de monuments fallers sense cremar, arena i cendra banyada es quedava a prop d'aquestes 400 tones. I és que el passat exercici faller les pluges contribuïren i molt a augmentar el pes de tot el material que retirava per part del dispositiu especial de neteja. Amb tot, les restes falleres eliminades a nit estan molt properes al pes que es computava en passades edicions, amb xifres al voltant de les 270 tones aproximadament, com ha indicat el regidor de Serveis Bàsics al ciutadà, Miguel Ángel Picornell. Els autors aprofitaven l'absència dels habitants per entrar per a força i sostraure tot tipus d'objectes, electrodomèstics, televisors, joies, diners, que posteriorment venien a un locutori del Cira.
el propietari del locutori també ha sigut detingut per un delicte d'encobriment. Els objectes robats han sigut recuperats per la Guàrdia Civil i entregats als seus legítims propietaris. L'operació va començar el mes de gener passat, després de la recepció de nombroses denúncies relatives al robatori en força en establiments i en habitatges, molts d'ells segones residències d'estiuets, en diverses localitats com Corbera, Tavernes de la Valldigna i Alzira. Les diligències han sigut entregades en el jutjat de primera instància, instrucció número 3 de Sueca. Dansa, circ, teatre, titelles gegants, clown, una àmplia varietat de companyies i disciplines artístiques s'arribarà este cap de setmana a Gandia amb una nova edició de Fira Mira, la Fira d'Arts de Carrer. Art en estat pur, amb la participació de més de 17 companyies d'art de carrer que es donaran cita a partir de divendres pròxim i que durant tot el cap de setmana ompliran els carrers de Gandia d'espectacles amb diverses disciplines. La idea de la Fira Mira no era competir en altres festivals que n'hi ha, que ja tenen la seva, diguem, la seva trajectòria, el seu prestigi, o inclús com els que fem nosaltres, tant en la Fira de Festes com en l'estiu, en el Port Art, sinó que tinguera un caràcter d'escaparate de tot allò que estava movent-se en les arts de carrer a l'estat espanyol i que professionals de, normalment de la Comunitat Valenciana, majoritàriament de la Comunitat Valenciana, però també d'altres llocs, pogueren vindre a veure a Gandia estrenes i projectes que les companyies estan presentant. Arribaran a Gandia companyies provenients de diferents punts del territori estatal i també d'altres països, com ara Itàlia i França. I cal organitzar cadascun dels diferents escenaris per a una actuació al carrer que presenta uns condicionants molt especials. Escenaris com el Passeig de les Germanies, Plaça del Prado o de Sant Josep i el Mirador del Serpis. Un poc la filosofia de la fira és ixa, no? és que vinguin espectacles novedosos, que vinguin programadors, sobretot d'aquí, de la terra, per a que després puguen fer les seves programacions. El secret està un poc ahí, no? I pense que en el temps, i sobretot crec que este any, acabarem de consolidar-la, no? El consum de tabac és la porta d'entrada per a iniciar-se en altres drogues. És una de les conseqüències que s'extrau de l'Estudi Nacional sobre Tabaquisme, que reflecteix els hàbits de consum, sobretot entre adolescents. Unes xifres que des del Departament de Salut de l'Ajuntament de Gandia han volgut destacar per a deixar patent la perillositat d'esta droga i els seus efectes. Un inici en el consum de tabac que es dona entre joves de només 14 anys. Són xifres a nivell nacional i autonòmic, però que segons les dades que posseix la UPCA són un reflex també de la societat de Gandia i per això cada any es posa més l'accent en la celebració del Dia Mundial Sense Tabac. La regidora de Polítiques Saludables, Liduvina Gil, ha recordat aquestes dades i sobretot ha destacat els beneficis de viure en un ambient lliure de fums del tabac. De la mateixa manera, la titular del departament ha apuntat que les dones són les que més drogues legals consumeixen, és a dir, alcohol i tabac, mentre que en els homes predomina el consum de drogues il·legals. És que la major enemiga de la salut ciutadana està representada per dos drogues més consumides, l'alcohol i el tabac. Aquestes drogues també són les més consumides en les persones menors d'edat i se les considera la porta d'entrada per a altre tipus d'addiccions. L'edat d'inici del consum de tabac se situa al voltant dels 14 anys, el que implica que aquesta droga s'ha provat abans. Per a persuadir d'aquestes conductes addictives, l'Ajuntament de Gandia ha posat en marxa la 7a edició del concurs de cartells Gandia lliure de fum de tabac, dirigit als alumnes de primer i segon d'ESO. El propòsit d'esta activitat és promoure les conductes saludables entre els joves i la data de lliurament dels treballs conclou el 6 d'abril. Cada concursant presentarà un cartell que acompanyarà i donarà suport a la frase «Per a mi, el 31 de maig, Dia Mundial Sense Tabac, significa…» i complementar aquesta frase. Els dibuixos han de ser originals, presentar-se un únic treball per cada persona que participa i essent la tècnica de dibuix lliure. Isabel Lluch és l'autora del cartell que anuncia la cursa de la dona de Gandia en este 2023. És llicenciada en Belles Arts i ensenya diferents arts plàstiques a joves que acudixen a la seva acadèmia en Gandia. Entre les seves línies de treball, la il·lustració. Una mostra del seu art el tenim en este cartell de la cursa de la dona d'enguany, un encàrrec
que li va fer especial il·lusió. La imatge mostra a una mare lligant els cordons de les deportives a la seva filla per acudir a la cursa de la dona i enmig una pinzellada verda que és el color de les samarretes d'esta edició. Tenia molt clar des d'un principi quin volia que fora el disseny del cartell. Com ha sigut algo tan particular i tan especial, volia transmetre el que per a mi ha significat, no? Molta tendresa, molt íntim. I el que vull representar és pues, una xiqueta que agarra com a referència la meva filla, i dic, vaig agarrar-la a ella i una mare com lligant-li la sabatilla. I és una composició així, com un cercle, la mirada de la mare està en la sabata, després puja cap a la xiqueta en la cameta i ella li posa el braç damunt de la mare com mirant-la en molta admiració. Com si diguin, bueno, pues anem allà. I després això, un xicotet homenatge a les noves generacions de dones que venen darrere i que aquest dia pues, espero que estigui ple de xiquetes també. La cursa de la dona en Gandia se celebrarà el 23 d'abril i recorden que ho podran veure en directe ací en Telesafor i per streaming en la web telesafor.com.